és la solidaritat, ja que la podem veure durant la setmana on fem molts actes, i també l'esperit de família, ja que jo porto des de P3 aquí i sempre m'he sentit superacollida, superbé amb tots els companys, amb els professors, amb tot l'equip, i al final és molt guai sentir-te així a una escola, ja que passes moltes hores i durant molts anys. Valorar el que nosaltres tenim, perquè hi ha persones que no ho tenen, ja sigui aquí mateix o en altres països, i jo em quedo amb això del tema de conscienciar i fem moltes activitats. El companyerisme entre els alumnes, portem des de petits a les mateixes classes i ens coneixem entre nosaltres, a més d'inclusió. Diria que aquí tothom és diferent a la seva manera, diria que ens han ensenyat, per així dir-ho, a respectar-nos entre nosaltres. Solidaritat crec que també és un valor molt important i crec que també és molt bonic que aquest valor ha anat creixent en magnitud a l'escola per iniciativa també dels alumnes. Crec que és una cosa molt maca, que no sigui una creació artificial, que sigui una creació orgànica de tots els components de l'escola i que amb el voluntariat, els projectes de voluntariat, per exemple l'any passat també amb l'obra social Marista, o sigui que és com un conglomerat de totes les peces que formen el sistema, amb el casal Rialles, que formem el voluntariat entre diferents àmbits de l'escola, entre profes, alumnes, que al final deixen aquests rols i es forma en un sol bloc de persones que estem aquí per ser solidaris i per experimentar bé l'experiència Marista.